Avui, l'equip de Vida Lectora es desplaça a la Biblioteca Joan Oliva de Vilanova i la Geltrú. L'objectiu, fer-vos arribar a la presentació de la novel·la d'en Lluís Llach, Escac al destí. Bona tarda a tothom. Quan vam idear aquesta Setmanada Negra, aquesta edició, vam pensar, ostres, en Lluís Llach resulta que ha fet una novel·la de gènere negre. Si volem donar-li aquell segell català, qui millor que vingui que el mateix Lluís. Ens pensàvem que no vindria, i no només nosaltres, sinó que la meitat de Vilanova, perquè ens heu estat trucant, allò, però és en Lluís Llach de veritat? Dic, però és que n'hi ha més. N'hi ha més de Lluís Llach? Se'n tens més? T'has clonat, Lluís? No. Doncs el podeu venir a pessigar a l'acabar, si es deixa, perquè és el de debò, perquè va escriure aquesta novel·la negra d'Escac al destí i acaba de treure, que venen lligats, i ara en parlarem durant aquesta tarda, perquè la tarda també és vostra, perquè li pregunteu tot el que vulgueu, el llibre daurat, que el tenim aquí, que va bastant relacionat amb el llibre que comentarem avui. I com a escriptor, Rosana, què? Agafa tu, perquè si no jo no callo. Sí, és que no calla, de veritat. Ja està, ens té aquí, però està molt bé. Vinga, seu. Vinga, ara seu. Vinga, va, seu, perquè si no llavors haurem d'aixecar-se tots, no? Bé, doncs jo us haig de dir que jo com a exllibretera, llibretera encara, però vull dir que ja no tinc la llibreria, és el típic, no? Quan el 2012, més o menys, em van dir surt un llibre del Llach, perquè això és el que et diuen els comercials, surt un llibre del Llach. I jo, pensant-me que sortia un llibre sobre el Llach. La gran sorpresa, un llibre escrit pel Llach, una novel·la. Llavors, a tots els llibreters ens vas agafar així com... Teníem por de dir, bueno, a veure, no? Vam quedar encantats, però encantats és, amb la memòria dels ulls pintats, va ser una novel·la preciosa, una novel·la que els que no l'hàgiu llegit us la recomano també, perquè va ser la primera novel·la, perquè ens parlava d'una Barceloneta, no és una novel·la policíaca, bueno, hi ha morts igual que totes, no? Perquè totes sempre n'hi ha morts, però no era una novel·la policíaca, sinó una novel·la intimista en el sentit que era una persona ja gran, és un home ja gran, una persona que li ve un director a fer-li una entrevista perquè vol fer una pel·lícula, no? No. I llavors, bé, a partir d'aquell moment veureu que és un repàs de la Barceloneta d'aquells anys, dels anys obrers, preciosa, i la veritat és que va ser un èxit total. A partir d'aquell moment vam conèixer el Lluís Llach, escriptor. Va continuar amb una obra que no tenia res a veure, que era una obra molt personal, que era la d'Estimat Miquel. Estem parlant, evidentment, de la correspondència entre ell i el Miquel Martí i Pol. Un llibre també preciós, que ens porta molta informació. I després ens va venir una altra novel·la, que també vam llegir, evidentment, i que era Les dones de la principal, en la que les dones, una nissaga de 3 dones, de 3 Maries, tenen molt de protagonisme, i aquí sí que vam anar al celler de Porrera, al Vall Llach, vas fer la presentació allà, pels llibreters, etc., i vam conèixer aquesta altra banda, i que ens va enamorar aquesta novel·la també sobre aquestes dones que van haver de, sobretot aquesta dona última, que és la que va haver de tirar endavant precisament amb la filoxera, etc. Bé, és una novel·la també per disfrutar, No. I ara arribem a l'altra, no? A la que ens convé. És que només t'he portat perquè siguis aquí, saps? Després n'hi ha una altra que també... Perquè vegin que és real. Que és real, sí. Que ha escrit molt. Que a més ha escrit molt. Perquè tu dius, bueno, doncs es podia haver quedat aquí, no? Però no. O sigui, representava que ens pensàvem que et jubilaves de la cançó i que ja... I llavors vas començar a escriure i per nosaltres va ser un encert que t'hem de dir que, evidentment, ja veiem que has continuat perquè continues fent novel·les, però que ens ha agradat moltíssim. El Noi de les Meravelles també és sobre un baríton, i Les Meravelles, que era un teatre del principi del paral·lel, per dir-ne. Bé, i arribem a la que ens interessa ara, Escac al destí. I ara sí que ens posarem a parlar de què és Escac al destí, realment. Perquè a mi, quan m'ho van dir, escolta, vens a presentar Escac al destí, vaig dir, novel·la policíaca?
És novel·la policiaca perquè realment morts n'hi ha. Morts n'hi ha. Investigadors, doncs també hi ha un investigador. També hi ha gent que els hi dona les d'això, aquelles, no? Algú que en castellà s'ha de dir el soplo, no? Allò de dir, li ve amb informació a l'investigador que ell ha d'anar a fer un escac. I realment el que fa realment és un escac, entre el que es mouen conxorxes, traïcions i el poder. Què més hem de parlar de la novel·la? Vinga, què és aquesta novel·la? És una novel·la situada en un territori que suposem que és fictici, perquè no l'hem trobat enlloc, no? És un territori, Màgens és un territori fictici, no? És època mitjaval, sense dir ni quin segle ni quin any, exactament, res. Sí, vinga, tira, digues tu. Hi ha una dada que sí que ens pot... Funciona, no? Sí, funciona. Se sent? Sentiu? Sí. Bona tarda a tothom, gràcies per la curiositat, perquè una altra cosa no serà. Aleshores, i gràcies per... Jo no em considero escriptor, escric, és evident, però entenc que no n'he tingut mai vocació i ha sigut per mi una sorpresa, precisament amb els ulls pintats. Havia sigut un director de cinema que m'havia demanat una mena de guió per fer una pel·lícula i quan portava 20 pàgines el vaig trucar i vaig dir Lluís, es deia Lluís també, Lluís Danès, i vaig dir, te l'hauràs de buscar perquè estava disfrutant com un camell. O sigui, jo escric perquè soc feliç escrivint, que no m'ho esperava i que sigui una gran sorpresa i que per això segueixo escrivint, perquè quan els amics me venen a buscar no hi ha res que m'atragui tant com estar... És de psiquiatre, jo ja ho entenc, però... I a més totalment inesperat, no té res a veure amb la cançó, etc. I quan vaig fer les 3, és que no em veieu, molta gent esteu i alguns són petitets. Sí. I aleshores, com que soc velleta, d'aquí una estona potser hauré de fer una altra... Però vaig escriure les 3 primeres novel·les, que segurament veig que esteu tan informades que estic mig, sobre el que podrien considerar el meu àmbit vital de consciència. Jo vaig néixer en el 48, això vol dir 3 anys després de la Segona Guerra Mundial, 9 anys després del triomf del cop d'estat, etc. Però entre la gent de generacions més grans, etc., jo havia conviscut tot el segle XX i, per tant, d'alguna manera, tant els ulls pintats com les dones de la principal com el noi del Meravelles, que a mi és aquesta. Aquesta és la que t'agrada. Estan en un temps del segle XX. I com amb la música, quan em sento còmode, penso que és perillós. No sé si la paraula artista és una mica pedant, perquè no se sap massa bé exactament què vol dir, però quan un artista se sent massa còmode, malament. Jo trobo que s'ha de posar reptes, s'ha de posar en espais on ell hagi de jo què sé, almenys en música jo ho feia així, no? Quan la gent es pensava que seguiria el viatge tac o no sé què, campanades, morts, i després, i vinga, i la gent... Però era una necessitat. Aleshores vaig dir, no em passaré la vida fent segle XX, i volia triar entre l'època romana i l'època de l'edat mitjana. I la veritat és que em vaig tirar per l'edat mitjana perquè jo crec que si és que la nostra humanitat, la paraula civilització no és sobrera, perquè tal com van les coses no sé si es pot parlar de civilització, però que sí de tot el que anomenem civilitzacions, que l'edat mitjana segurament és l'època més fosca i en què el ser humà, de la història escrita almenys,
és el moment en què el ser humà està més desprotegit. La caiguda de l'imperi vol dir desaparició de llengua, desaparició de normes, desaparició de carreteres, desaparició d'administració, de diners, etc. I el que sentiu la nostra part de l'Occident esdevé un caos on les espases cauen i les esglésies es mantenen, això ho explica molt bé l'Umberto Eco en El nom de la rosa. L'església fa un recolliment en si mateixa, es tanca, però esdevé un gran poder, perquè l'imperi ha caigut, però a cada poble hi ha un campanar, i això li dona unes possibilitats d'informació, de poder local, etc. Fins al punt de que quan es comencen a conformar els nous reialmes que després definiran la nostra història més o menys moderna, la gran lluita és entre la creu i l'espasa. I la novel·la, en realitat, és una excusa per poder parlar de la lluita de dos poders que són la creu i l'espasa, que a la caiguda de l'imperi romà després es troben amb com conformar de nou el poder i dominar una altra vegada la societat, i com es troba el ser humà en una situació d'indefensió absoluta. O sigui, a l'edat mitjana no hi havia ciutadans, hi havia esclaus, deixem-nos de punyetes, etc. Les coses que s'expliquen al llibre, que Déu-n'hi-do algunes sorpreses que hi ha, perquè no ens n'adonem compte fins a quin punt. La misèria, la guerra, l'espant de viure en aquella època si no eres un fill de noble, etc. Era molt difícil. I aquesta lluita, aquesta combinació, aquesta complicitat, perquè hi havia de tot, complicitat, lluita, enfrontament i conxorxa entre la creu i l'espasa, és el que em va interessar de veritat i és el que volia explicar. Aleshores, com que jo, perdoneu, ja em mireu tallant perquè... Et tallo. Un segon. Per què fas aquest gir després de les 3 novel·les que deia... Per posar-me en un lloc incòmode. Això és el que vas fent tota la teva vida, de cantant, escriptor? Sí, encara ara ho faig. O sigui, encara ens queden Lluís Llachs per veure. Si us explico l'Assemblea Nacional Catalana també. Sí, clar, jo penso que ens hem de posar la gent que treballem, encara que malament, perquè, ostres, jo no sé, no goso dir-me que sóc escriptor, perquè una cosa és escriure, l'altra és fer literatura, que són dues coses diferents, per exemple, etc. Jo no... Però penso que quan tens la possibilitat de treballar en un àmbit cultural, el que no pots fer és quedar-te allà i anar repetint, no? I anar repetint. I quan em portava 3 dic, no pot ser. I quan jo començo la novel·la... Perdoneu. I aleshores, cada vegada que començava una novel·la, mirava de començar d'una manera diferent. La primera, Els ulls pintats, vaig tenir la sort... Jo m'enamorava de les àvies. Ara que és quan tocaria, no, però tinc bones relacions, molt bones relacions. I la novel·la dels ulls pintats és la història de dues àvies. Una m'explica, a mi m'agrada de més quan repeteixen. Tu he explicat allò, nen? Jo no. I vinga. Una em va explicar com era com es diu això, la Barceloneta, amb uns detalls, a més amb unes vivències, clar, dels anys 30, 20, l'anarquisme, el contraband, etc. La unió també de la ciutadania d'allà, etc. Me la sabia de memòria i no havia pràcticament trepitjat la Barceloneta. I l'altra és una senyora que havia sigut d'Esquerra Republicana i que és, si algú ha llegit la novel·la, és la que m'explica, que no ho havia explicat ni als seus fills, però jo cada dia allà, sí, se'm va explicar allò de l'ull del nano. Hi ha una persona que se salva del biberó perquè està sec d'un ull. Això és veritat,
I aleshores aquell avi m'explica que quan va acabar la guerra, que molts de vosaltres ja ho sabreu perquè us han explicat, suposo que no ho heu viscut, però la gent que van fer 3 anys de mili tothom i tothom tenia d'anar als cortalillos on feien la distribució, etc i repassàvem i els que havien lluitat. Aquest nano, perdoneu, vaig així perquè si no no acabarem mai, aquest nano, sabeu que una de les meravelles de la medicina catalana, de les moltes, perquè la medicina catalana és una aportació, jo diria, mundial i reconeguda. És en qüestions d'ulls. Els barraquers, els arrugues, això ve de molt lluny. I aquell nano, com que no hi veia d'un ull, no el van fer anar a la guerra. I quan se'n va una altra vegada per justificar amb tots els papers, etc, que no podia fer la guerra, a l'últim moment, quan ja li donaven surt un sergent o un malparit, i li diu: de quin ull estàs malalt? I diu: de l'esquerra. Diu: poseu-me'l en el pelotó de fusellament del camp de la Bota. Això és veritat. I aquell nano, que era més o menys, havia estat segurament una mica mimat pel fet de, etc, i una persona potser amb una formació forta i que va acabar suïcidant-se. Jo la novel·la l'acabo diferent perquè tenia ganes de matar algú i vaig muntar una matança al final que és igual, no cal. No. Aleshores, perdoneu, ara no sé on estava. Això ens passa als avis, que anem donant voltes i quan hem de tornar. Doncs aquesta lluita entre el poder de l'espasa i el poder de l'Església és el que m'interessa. Aleshores, perdó. Sí, ja sé on anava. La data. Cada novel·la m'obligava a començar d'una manera diferent. I a les dones de la principal vaig pensar faré una novel·la sobre les dones. A mi les dones m'interessen molt perquè sou les més perseguides de tot el gènere humà. I el racisme, perdoneu, els nois que sigueu per aquí, perdoneu, però el racisme jo crec que no sigui un mal. El més gran racisme no és de pell, és de gènere. I ja va començar amb la Dani i l'Eva, que l'Eva era la dolenta, amb la serp, la poma, tot això, perquè ja des de... és igual. On estàvem? Això. Tu vas bé, veus com al principi, després, al principi no xerrava, però després ja està. Nosaltres ja no podem fer preguntes. No, després de veure com dispares, dic... No, i aleshores me vaig obligar a la segona a treballar sense història, però amb un espai geofísic, que era el Priorat, i basant-me en dones poderoses, perquè explicar la lluita de la dona fotuda, clar, és molt fàcil, i la gent diu sí, perquè és pobra. No. Les dones amb poder també patien molt i tenien d'espavilar-se per lluitar contra, etc. I les dones de la principal va d'això. És igual. Quan arribo en aquesta, perquè això no acabarem mai, a la segona pàgina, em sembla que és la tercera, mato una reina. Sense punyetera idea de res. Mato una reina. La mates, ja. I vaig escrivint durant 2 anys o 3 i me vaig emmerdant perquè he d'explicar per què he matat la reina, però tot això per explicar la societat d'aquell temps, que és el que m'interessava. Aleshores me vaig inventar un país que és Occitània. Jo soc un admirador d'Occitània, a més som d'autors d'Occitània, la nostra llengua és filla de l'occità, es parla dels albicars, que són els càtars, però no volia posar càtars perquè la gent... Hi ha una data que sí que posa i és quan maten el rei català que va ajudar, això és Moret. Això és Moret, que no és veritat tampoc, perquè si després vas fent conversacions tampoc és veritat.
I aleshores el que m'interessava era la història aquesta del poder, de com vivia la gent. M'agradava molt també analitzar una mica l'Església, quins aparells feies, quines eines feia servir l'Església per atemorir, per dominar, per mantenir la ignorància, etc. Per salvar les ànimes també, no estem... I com et vas documentar per tot això, del coneixement del funcionament de l'Església? Perquè expliques molt bé tot el poder del secret de confessió, no? Que és el gran poder de la informació, no? Però a més, com vestir-los, saps, no? O sigui, no només la litúrgia, sinó tot. O sigui, i llavors penses, com s'ha documentat tant? Has tingut assessor històric? Ho has fet tu sol, investigant? Home, sí. Bueno, és que, clar, passar l'edat mitjana té el seu... Però per això tardes 3 anys i per això és tan meravellós, perquè t'endús sorpreses, aprens contínuament i vas descobrint coses, i com més coses descobreixes, més te'n dones compte de la ben afilada que està l'espasa i com pot arribar a punxar la creu, i dius, mare de Déu, i una de les coses maques és el de la confessió, que si vols ho explico. Sí, explica, el del poder de la confessió, tu explicaves que passa de pública a privada? Sí. O sigui... Això va ser així a la realitat? Va ser així? Oh, i tant, que va ser així. Sí. Si l'Església tenia el millor sistema d'informació de tot el que en podríem dir el vell continent. Tenia, diguem, en llenguatge barroer, un espia a cada campanar. En una època en què no hi havia tecnologies, saber què passava en cada país, com hi havia el moviment de gens, de tropes, què pensava, etc. I en aquells temps això va començar, tinc entès, i si ho recordo bé, a canviar a partir del 7 fins al 9-10, es feia el que se'n podria dir, se'n deia, la confessió pública. La confessió pública era el dijous sant, verges, processó, dansa de l'amor. El dijous sant es reunia la gent a les catedrals i davant del bisbe la gent es confessava els seus pecats. I aleshores hi havia una cosa que es deia la comunitat dels penitents, que era com una associació, que anaven vestits diferents, feu una cara que sembla que costa de creure, però anaven vestits diferents, i el bisbe deia quants anys tenien de fer unes menes de serveis socials o religiosos, que era fer les coses lletges que en el poble ningú volia fer. Anaven vestits diferents, se'ls escarnia, la gent se'n podien fotre, i fins al cap d'un any, o de 2, o de 3, quan el bisbe els tornava a perdonar un altre dijous sant, pertanyien a aquesta comunitat de penitents. Què passava amb això? Home, passava que només es confessaven els que els agafaven amb les mans infraganti. Ningú anava allà i deia, jo he violat a la comtessa de Queralt. No. I aleshores, clar, l'Església, de cop i volta, que són de pensament molt afinat, per dir-ho d'alguna manera, ho dic sincerament amb tot el que això vol dir, però també com a elogi, s'instaura a poc, perquè hi ha llocs que arriba més aviat, llocs que arriba més tard, la confessió com la coneixem ara, que és la confessió privada. Aleshores, com es diu allò? Bé, el capellà que manca el secret, el sigili, es diu, sigili sacramental, perdoneu, perquè he d'anar recordant, jo fa 6 o 7 anys que he escrit aquesta novel·la i estic... A canvi d'aquest secret, de que ningú sabrà aquella persona, se'ls hi perdona la vida eterna, que és... Perquè la vida eterna nosaltres a vegades li donem importància quan tenim por o el que sigui. Però per una gent que patia el que patia en el segle XI, XII, X, IX, és igual. La vida eterna era l'única justificació d'aquesta vida que vivien aquí.
d'acord? Es patia tant, es moria tant, el fred era espantós, tenien de servir els senyors a les guerres, etc. Les dones ni en parlem, vull dir, és igual. Aleshores, clar, si tu volies guanyar la salvació de la vida eterna, t'havies de confessar íntimament. Això va ser meravellós, diguem, per les estratègies de poder de l'Església, perquè les informacions, i per això els sòtans del Vaticà són tan famosos, perquè en allà hi ha escrits que venen del segle de no sé quin, amb totes les informacions de les corts, de tot el que passava. O sigui, tenir la informació geogràfica i amb la com es diu això, amb la confessió privada, tenen a més, no hi havia una altra manera d'informar-se, no? Tenen la informació de què pensen, com es traeixen, a qui han matat tal, què pensen... M'explico? Tot això se'n va sempre al Vaticà, que no era Sant Pere en aquell temps, sinó que era Latrà. La gran basílica era Latrà, no era Sant Pere. Aleshores, clar, aquest poder és meravellós i això fa que aquest poder, per això els reis en depenen tant. No només perquè si el papa els excomunica, el poble sotmès en aquell reialme no està obligat a creure'l. Cuidado, que això és molt bèstia. En un moment en què la religió dominava els actes de qualsevol persona, si el papa és com per això, ara no ens sona amenaça que t'excomuniquin, no? Al revés, quasi que és un alliberament, no? Però, perdoneu, en aquells temps, quan la religió, diguem, era l'ànima de qualsevol moviment del ser humà, era la gana i la salvació. Aleshores, clar, l'excomunió pels reis era espantosa, perquè d'alguna manera justificava que quan volia formar un exèrcit o quan els nobles se'l volguessin carregar, etc., tenien una mena d'alè de protecció divina. Això és importantíssim. I aleshores la novel·la passa, anem solucionant allò de que mato aquella dona, pobreta, a la tercera pàgina i vaig ensenyant aquesta cosa. I vas ensenyant-ho perquè hi ha un moment en què Llorenç, que és, diguéssim, aquest fill bastard que hi ha per allà al mig, que comença a tenir protagonisme molt aviat a la novel·la, Llorenç, quan ell és capellà, diguéssim, escriu cada pecat que li han confessat i el que ell, perquè te n'has d'arrepentir, perquè et donin la solució, te n'has d'arrepentir, si no, no et donen l'absolució. I ell ho escriu. Llavors, clar, tu penses, clar, això si ho tens, imagineu-vos, vull dir, sabien-lo de tothom. És una meravella. Una meravella, no? Saps? O sigui, de què t'has confessat i a més a més que ell li ha dit, doncs 3 Ave Maries, o bé això, o bé allò, no? I clar, tu això ho expliques i llavors dius, clar, era la informació, no? Era la informació que es tenia, no? Ens hem de col·locar en un món on els paràmetres de convivència i de funcionament de la societat era totalment diferent del nostre, no? Però ara estem molt manipulats també, no? Vull dir, no ha canviat tant. M'estàs convidant a fer un míting polític? Perquè mira que... Bueno, des de la teva vessant, amb totes les coses que has fet i el teu coneixement, el podem compartir, perquè estem en una societat també on el poder de la informació, abans anaven confessionaris perquè tampoc tenien, no? I havien ideat aquest sistema com per tenir qui té la informació té el poder, però avui en dia, o sigui, tant de temps després, la manipulació ha anat a més, potser. Només per matisar abans d'entrar en la teva matèria, no només tenien la informació, és que tenien la cultura, la matemàtica, tots els llibres científics estaven recollits en els monestirs. I a més l'Església, com que estava en un moment de transformació i d'aposentar-se d'una manera definitiva i amb tant de poder, exercien la censura... Bueno, perquè el poble era analfabet, cosa que ara no, però el punt... No,
Vaig conèixer fa poc perquè amb això de ser president de l'Assemblea, que per mi és un honor, si de passada, vaig poder assistir a una informació d'una gent que treballa a la informàtica però des del punt de vista de drets humans. I com que va passar tot allò del Pegasus, i n'hi ha més que el Pegasus, no sé si es diu Gondirius o no bé, varen fer per la gent una mica interessada una mena de conferència i varen venir periodistes i especialistes. Tenim un català que és una persona cabdal en la investigació sobre l'espionatge dels estats i sobretot amb els sistemes israelites, que és un senyor que potser heu vist a les televisions, que es diu Elias. És un noi jove però que viu al Canadà. Elias. Elias, no? Sí, Elias. I aleshores aquest senyor ens va dir que mai, però mai, ni en aquesta època, cadascú de nosaltres està tan... La paraula vigilat no sé, però hi ha tanta capacitat de control sobre el que farà cada dia que amb això que se'n diuen metadates, però no són els Pegasus, això ja és normal, l'utilitzar el mòbil, saben on anem a comprar, saben els bancs en què estem, etcètera, i diu mai el ser humà, i com que a més no s'ha legislat a favor de protecció, i no sé si tenen gaires ganes de legislar perquè hi ha una gentussa que espanta, doncs realment diu que estem en el moment més desprotegit respecte de... Jo anava amb un amic que es diu Cuevillas, que potser el coneixeu. Sí? Hòstia, nenes, aneu molt bé. I aleshores anàvem pel cotxe i dic, he de comprar un matalàs. Diu, si vols en parlem, diu, però m'arribarà la publicitat de seguida. Dic, què dius? Diu, sí, parlem tu i jo de matalassos. Anàvem en cotxe, Diu, d'aquí una estona m'arribarà la publicitat de matalassos. Va ser així. Al cap de 5 minuts, clinc, matalassos, quin vols? Quedes, clar. Doncs això, és això. Estem així. Però estàvem 6 segles. La teva novel·la, al centrar-se a l'Església i al poder de l'edat mitjana, tu vas estudiar en escola religiosa? Sí, però no l'edat mitjana, l'any 50. No anava per aquí, no t'estava dient gran. 6 anys. No he passat pel psiquiatre i m'he hagut de fer cantant. Clar, doncs mira. Només 6 anys vas estar a l'escola? Tancat, sí. Tancat. 250 criatures tancades, sí. Era divertit al mateix temps. Has tingut mai vocació de frare? No, volia anar a convertir nens a l'Àfrica, sí. Com tots, sí. Com tots, sí. Missioner? Sí. No em facis parlar perquè acabarem disbarats. Vaig perdre la vocació el dia que em va rebre el capellà que tenia d'aconsellar-me què havia de fer. Ja està. Estem aquí per fer-te parlar, així que anirem punxant. I no sé si et puc preguntar això, no? Però ateu, creient, agnòstic... No, jo vaig, 6 anys tancat, jo acabava el 15 i el primer no que vaig dir, no sé si per sort o per desgràcia, perquè no ser creient també te deixa en una situació afablida respecte al que vols viure, sobretot quan tens 16 o 17 anys. Però els vaig dir, el primer no va ser la religió quan tenia 14 anys. Jo venia de família de dretes i vaig dir el primer no a la política, a un tipus de política que me van ensenyar el franquisme, etc. Més tard que el no a la religió, sí. I el més admirable, jo trobo que amb tot el que has viscut ets molt, amb això estarem d'acord, no? Molt fidel a la seva manera de pensar fins al final, no? Almenys el que es reflecteix en tot el que vas fent, no? Al final, no volia dir al final, vull dir, queden molts llisats. No, jo ho he entès, Ni edat mitjana ni final, no t'escoltis això. És que, clar,
vens amb un coneixement de català que ho deia amb la Rosana, que sembla que direm paraules que no s'han de dir en català una mica com si estiguessin davant del Pompeu Fabra, que no, la pifiarem, direm paraules que no, però ja hem vist ràpidament que ens bellugàvem com... No, jo he sigut educat tot fins a la carrera universitària, tot sempre en castellà, i quan escric no escric com jo parlo, sinó que entenc que la meva obligació com a escriptor és intentar utilitzar, enriquir paraules sense intentar agredir el lector. Per exemple, en aquesta novel·la nova hi ha una paraula que la gent sorprèn molt, que a mi em sembla, per fonètica, em sembla tant que la vaig posar sense pensar-hi, que és assuavir. Com? Assuavir. Assuavir. Què és assuavir? Suavitzar. És que a mi, no sé si al llegir l'obra us ha passat, però al gust del llenguatge aquest català hem après paraules noves que no coneixíem, una és que si tu, en el teu cas, en un noi, en el meu és igual, en el teu cas diu vaig a suavitzar el cos. En canvi dius, vaig a suavir el teu cos. Però ets poètic, Lluís, continues, ho eres o ho ets fent cançons, escrivint cançons també escrivint. No, perdona, però jo crec que, i potser és un defecte que jo tinc, que com cantant ja ho intentava, però quan fas cançons el sistema d'escriure és absolutament contrari al que estic fent ara. Contrari, o sigui, a la cançó cada cantant té una música que ja li marca el ritme, o que són quartetes, el que sigui, vol salvar el món, no vol explicar el seu amor immens, omnipotent, i resulta que té 4 estrofes. En canvi, aquí t'agrada una cadira i estàs 2 pàgines en una cadira. Això és un altre concepte. O sigui, jo penso que és molt diferent, però estàvem parlant d'una altra cosa que volia dir-te alguna... No sé de què parlar. Jo també m'he perdut, així que agafi la Rosana. Jo et volia preguntar, perquè jo he estat buscant els escacs fins a... Perquè, clar, quan agafes un llibre el primer que mires és el títol, no? Escac al destí. I llavors vas pensar, calla, que aquí sortirà perquè com que l'editor ens ha posat aquesta foto aquí amb el tauler d'escacs i és quan arribes cap al final que veus clar. I que veus exactament aquest tauler d'escacs, que en realitat no és un tauler d'escacs, però sí que és. Vull dir que, bueno, sí, es mata la reina, es mata el rei no es mora, però... No queden ni cavalls. Sí, exacte. No, però deixa'm dir-te una cosa, és el joc a més preferit dels nobles. Sí, els escacs, que és una cosa que sembla... Doncs era el joc preferit dels nobles, jugar a escacs, sí. I la novel·la va d'això, dels moviments que fa, perquè és una persona que no pretenia ser rei. I aleshores, quan es troba en el poder, com que ha passat ja per moltes vicissituds, etc., i a més arriba al poder, per si mai el llegiu, no puc fer spoilers, per unes circumstàncies molt estranyes que forma part de la novel·la negra, jo penso. Sí, això sí que forma part. Aquest ja podem fer spoiler, perquè se l'han llegit en el club. Sí, però... No, hi ha gent que no. Encara no? Els del club. Ah, vale, la resta. No, però sí. Però sí que hi ha unes conxorxes i llavors ella sí que ho veu com un tauler d'escacs. No, clar, però és que li venen per totes bandes, pobra. Vull dir que li venen per totes bandes perquè no era ni la seva voluntat ni... Bueno, la seva voluntat era això, no? Però és que és això l'extraordinari de quan el poder és absolut i de cop i volta entra en una deriva estranya que és les conxorxes, perquè com que no hi ha una altra manera de canviar el poder, t'obligues a l'assassinat, a l'enverinament, no sé què, etc. I també com a personatge ell també va canviant, perquè en principi és allò l'amor a Déu, angelical, sí, l'amor a Déu, no hi ha cap més amor, després hi ha aquests amors terrenals que comencen a ser també una mica foscos, una mica foscos, no? Home, és que si no té morbo. Exacte, vull dir que també hi ha una mica de morbo, també és veritat. N'hi ha morbo, també. Sí, home, sí que n'hi ha de morbo, sí. Ambigüitat, també. Comença la segona pàgina amb uns gossos que no sé quin disbarat, vaja, igual. Però sí, és una mica de morbo també en aquest sentit, perquè no es defineixen massa, no? Vull dir que ja... No, però és que el fet que jo sigui homosexual m'ho
obligo a que cada novel·la sigui una absoluta amoralitat sexual. O sigui, jo vull que les meves novel·les, des d'un punt de vista sexual, siguin amorals, perquè la moralitat, el que he intentat sempre és controlar la sexualitat. No vol dir que... Però aleshores sempre poso sempre mals. Sí, per totes bandes. I una pregunta que tenia, que deies que admiraves el món de les dones, o admires el món de les dones, però en aquesta novel·la, Dos reines mortes, dues reines mortes, la Brilleta, que és la més intel·ligent, quan pensa està estràbica, dius, d'on t'has tret això? És guapa, és intel·ligent, però quan pensa se li junten els ulls, d'on has tret això? A més, tens uns preciosos verds maragda, però sí, clar, però això és preciós perquè d'alguna manera el lector, però també penses el que la veu, que està parlant, quan veus que... Ui, però és que la Brilleta és una persona que arriba al poder per intel·ligència. És l'única persona intel·ligent, en realitat. És l'única, molt més intel·ligent que Llorenç. I Llorenç al final li diu... Sí, ho sap, no? Tu ets intel·ligent. Tu saps en el segle XI, què vol dir això? O X, o XII? Les dones no podien ser intel·ligents. O sigui, en aquell llibre que em fa vergonya que em facin publicitat, perquè precisament jo no volia escriure més i m'he quedat escrivint en aquesta època perquè les dones se les condemnava a no ser intel·ligents i no tenir formació. I una de les coses més curioses que és per les que vaig fer aquest llibre és que a partir del segle XIII no les deixen estudiar i les condemnen a la ignorància absoluta. I no és l'Església, no us faré spoilers, no és l'Església. Però només una dada. Mentre ja en el segle XIII les universitats donaven títols mèdics urbi et orbi, o sigui, amb autoritat del papa i autoritat del rei, això en el XIII, la primera dona acceptada per al Col·legi de Metges de Catalunya, Principat progressista, ho dic seriosament, perquè comparat amb altres reialmes veïns era una societat molt més oberta, no la deixen entrar com a metge reconèixer fins a finals del segle XIX. Des del XIII fins al XIX. O sigui, que nenes ja us ho fareu, però si us penseu que heu arribat a algun lloc ni parlar-ne. Heu de continuar embargant-nos la vida. Sí, és així de bèstia. Va ser el primer tractat de ginecologia, el va fer... El va fer una senyora que, com que no podia ser, perquè el va fer en el... Bueno, però ara estem fent l'spoiler del que ve. Podem dir, Lluís, podem dir que l'Escac al destí és com una preqüela, no sé si està ben dit, és una preqüela del llibre, i que en el llibre daurat, exacte, el llibre daurat, fas un metge, no? I parles de metges, parles de dones remeieres, intentes, o sigui, aquest llibre ha de ser la bomba, jo ja tinc ganes de llegir-me'l, juntes les creences i lo dificultós de tot això. Jo les junto per explicar això. Sempre. I el primer tractat, és una dona, ho explico. Que no la coneix ningú, a més. No, ho explico. Quan a les universitats no es diuen universitats fins molt més després, es deien estudis generals. I els primers estudis generals eren laics. Què volia dir? Que eren, diguem, lliures. L'Església i els reis no en feien massa cas. Era gent que estudiaven dret, però estudiar dret en aquella època no sé què volia dir, però es començaven a preocupar per fer lleis perquè hi havia la formació de nous reialmes, penseu, en l'època en què estem, hi havia els estudis generals medicina, perquè amb l'arribada dels àrabs al califat de Còrdova i de Granada, la medicina fa aquí estàvem a les Beceroles i la medicina, bé, una dada, en el segle, em sembla que entre 12 o 13, no recordo exactament,
Mentre aquí els metges encara seguien les èpoques greco-romanes i posaven les sangoneres i aquelles ampolles i tot això. Els àrabs, els musulmans, aquesta gentussa, estava operant de cataractes. Sí, és que clar. Vull dir, i jo què volia explicar? La dona del tractat del... Ah, sí, molt bé. Doncs, no, és que jo he d'anar així, a mi m'encanta, a més. La primera, la més important, el més important, perquè eren estudis generals, però deixeu-me dir universitats, sempre que traduïu que no es deien universitats. Igual que quan parlem de ciència, la paraula ciència no existia. Científic no existia. Bruixa tampoc. D'acord? Són paraules que venen després, però per entendre's. La primera universitat laica i la més important de tot el continent va ser Salern. No va ser ni París, ni Londres, ni Salamanca, va ser Salern. Per què? Perquè Salern estava al costat de l'illa de Sicília, que era musulmana, i pas de totes les anades i vingudes, etc. Els musulmans van tenir un profeta que es deia Mahoma, que estava obsedit per la medicina. I si vosaltres sabeu de què va la religió musulmana, veureu que, per exemple, tota la seva vida està relacionada amb higiene, en una època en què la gent es moria de pestes. Es fan, quan s'aixequen, quan acaben de fer sexe, van de fer sexe, quan van a orinar, quan van a defecar, quan tot això, abans i després s'han de rentar, quan mengen, etc. I no sols això, ells hi prohibeixen menjar porc, sabeu per què? Perquè el porc era el transmissor de la traquinosis. I la traquinosis en aquell temps, que eren uns ous que es fan i que després quan mengem ens desenvolupen, ara per això hi ha tanta vigilància amb el porc, també, perquè és un problema, era un gran problema. Això fa que, a més, dominen l'agricultura, dominen el conducte, i això l'ensenyen els grecs, de l'aigua. De l'aigua en general. Clar, per això quan dius quanta gent va invadir la península, molt poca, perquè a part de les 4 batalletes, després la gent de seguida podia menjar, feia agricultura, es curava una mica, etc. La dona. Sí, la dona. No acabarem pas. Escolteu, a Salern hi havia aquesta universitat que era laica. I a Salern hi havia una família que es deia De Ruggiero, tot això està documentat. Quan llegiu aquests llibres, normalment potser no són bons, però pobrets, estan treballadetes. Hi havia una família que es deia De Ruggiero, que era la rica, és la que va pagar la catedral de Salern. Salern està sota de Nàpols, per això era una situació fantàstica, perquè els musulmans, com que ja tenien poder, es barallaven, que sempre passa això. Es barallaven, i aleshores aquí a la península tenim les batalles entre els omeies, els nazarites, etc. I al mig hi havia jueus. Aleshores, quan ells es barallen i Perdó, no. Sí, jo ho he d'explicar. Mahoma diu que no, és que és important per avui. Mahoma afirma sempre que la seva religió, el seu Corà, és l'evolució i l'adaptació als nous temps de la Bíblia i dels evangelis, del judaïsme i del cristianisme. I per això, durant les primeres èpoques àrabs, hi ha aquesta famosa convivència que sempre se n'ha parlat, i dura molts anys, molts segles, per dir-ho manera, entre cristians, jueus, perquè era l'únic lloc on es podia conviure les 3 religions. Quan es comencen a barallar, utilitzen la religió per barallar-se, i aleshores, quan els nazarites guanyen, els omeies se'n van cap amunt, els jueus que estan pel mig, per exemple, quan Còrdova perd el califat, la majoria se'n van cap a Granada. Els jueus, amb el califat de Còrdova, no podien treballar. Amb els de Granada els hi feien portar un gorro groc.
que això també és ben curiós. I aleshores tant els musulmans que eren perseguits perquè eren dels altres i aleshores s'anaven a on? A les universitats cristianes que no en sabien ni un borrall. Ni un borrall. Aleshores Salern era molt famosa per això, perquè hi havia el que se'n podria dir els estudis científics més avançats de medicina en aquella època. La filla de la Ruggiero s'enamora del senyor Platerio, això és veritat, jo sembla que... El senyor Platerio, que era un dels mestres més famosos de la universitat, que no és universitat, es casen i comença a ensenyar. I sigui perquè ella coneix el seu cos, sigui perquè analitza el treball de les llevadores, etc., escriu el primer tractat de ginecologia i d'obstetrícia. Un títol llarguíssim que jo no sé, de mulieribus, no sé què, no sé quantos. I aquell tractat, en el segle XI i XII, s'ensenya des de Granada fins a Renània. Tots els grans metges estudien aquell tractat i fan servir aquell tractat. En el segle XIII, la senyora Tròtola, que mira, pobreta, es diu Tròtola, això passava en l'11, en el segle XIII la senyora Tròtola es deia Tròtol i ja tenia les seves pintures bigotis. Perquè una dona no tenia prou intel·ligència per haver escrit aquell tractat. I a més, per acabar de provocar-vos el somriure, va gosar dir en el segle XI-XII que, com es diu això, l'esterilitat podia venir de l'esperma de l'home. Perquè sempre, fins ara, sempre s'ha dit que era de les dones. Doncs aquella senyora, en l'11, doncs no m'estranya que li fotessin bigoti el que calgués. Però, vull dir, és molt important. La dona, a partir del segle XIII, no pot accedir a cap formació. Ho sento, us parlo així. Sou condemnades a l'ignorància amb un objectiu que a mi se m'escapa, com no sigui una mena de pseudoesclavitud, que convé molt a l'home per conviure, però que té una explicació que jo miro a la novel·la perquè dic, i tot això d'on ve? Perquè aquestes ràbies també han de tenir un sostén ideològic, per dir-ho manera, no? Com ho diria, una racionalització del per què. Sí, hem d'acabar, no? No, és que jo... No, li deia que també, que després, que puguin preguntar ells. Sí. L'important és que donem temps... Doncs ja està. No. Però si ja no havia de dir res més, em sembla. Però que us doni temps a vosaltres de fer les preguntes que vulgueu. Jo suposo que vosaltres ja sabeu que esteu fotudes, si no ho sabeu, nenes. No, és superinteressant i ens estaríem tota la tarda, però... Doncs no. Perquè jo torno... No torno. Que no tornes, no? Però tu dius el segle XIII, però el XIX encara es canviaven les dones per escriure, es canviaven el nom per home. O sigui que... Vull dir que encara hi som aquí, Sí, però és la prohibició expressa a tota cultura científica. Això és una cosa que dius, hòstia, tant és l'odi. I on se fonamenta, i on comença? I comença a les universitats. Que és molt bèstia. I comença per una cosa, que és que quan els metges tenen el reconeixement del papa i el rei, imposen que les dones que són remeieres, que les remeieres se les persegueixi. I les remeieres amb els segles, jo no sé per què, acaben sent bruixes. I se les maten. I a mi el que m'ha fet escriure aquesta novel·la, i plego, perquè sembla que estem... El que em fa escriure aquesta novel·la és que m'assabento a l'acabar, la que heu llegit, l'escac al destí, m'assabento que les bruixes no les matava la Inquisició. I home, i a mi, des de petitet, que sempre se m'havia dit, i és mentida. Hi ha una època molt petita d'un senyor que es diu Diego de Sarmiento, que la Inquisició de Valladolid imposa la corona catalana-aragonesa i durant aquell temps, però molt poc perquè l'acaben matant, perquè ha matat dones. O sigui, durant aquell temps permet que es matin el que se'n deien bruixes.
però acaben morint per això. I una altra cosa, però no cal que compreu el llibre, ja us ho explico jo. Una altra cosa... No, perquè hauràs de venir, després amb el llibre. No, escolta'm el rotllo que us fot avui, no. Un altre dia hauràs de venir amb el llibre. O sigui, les dones bruixes no les matava l'Església, les mataven les autoritats civils i els senyors. I quan buscaven refugi, on anaven les dones? A l'Església. I per què l'Església les salvava? Per dos motius. Una, perquè l'Agustí d'Hipona, que és un dels grans doctors de l'Església, sempre havia parlat molt bé de les remeieres fins que arriba el Tomano d'Aquino, que és un personatge tenebrosíssim, i l'altra perquè l'Església, que viu en el territori, a tot el territori, sap que els metges que surten de Montpellier, la universitat d'aquest cantó del continent més important en medicina, no us acomplexeu. A més, sota corona catalana o sota corona mallorquina, en tot el temps famós. Els Arnaus de Vilanova, els Llulls, etc. Això és la Universitat de Montpellier. Per això ens van conquerir, sí, dit de passada en el segle XVIII. Perquè érem una potència massa important per França i per Castella, d'acord? Bé, però deixem-ho córrer perquè no acabarem mai. Però, bé, no sé què deies, igual, feu preguntes, va. I a les que eren reines, les deixaven que les eduquessin, no? En el segle XI-XII sí, però a les universitats no. Potser tenien mestres particulars, no? Privats. Preceptors. Exacte. Però a les universitats estava prohibit la dona, no es permetia entrar la dona. Almenys ni Bolonya, ni París, ni Montpellier, ni... Per cert, una altra cosa que no sabem, perquè el centralisme barceloní, és que la primera universitat és Lleida. I té l'exclusiva durant 150 anys. I per què? Perquè era on hi havia el gruix de laics per la medicina més important i després per una altra cosa perquè la universitat era equidistant en els tres regnes. A les universitats d'aquells temps és una cosa molt curiosa, perquè hem d'acabar, no? No, home, però jo no es vull. En el segle XXI sembla estrany, però a la Universitat de Lleida, ho podeu, si comenceu a buscar, ho trobareu, el rector, cada any, havia de ser primer escollit pels nens. Nenes no hi havia, pels nens, o sigui, pels estudiants. I segon, cada any tenia de ser d'un dels països catalans. O sigui, mireu si s'elaborava, que pensem que si s'anava finet a l'època. I va ser exclusiva i fins i tot van tenir un problema perquè una ciutat valenciana volia fer una universitat i van acabar a pinyes. Què més? Aquí n'hi havia una pregunta, no? Jo tenia una pregunta que ja m'ha contestat. Què produïa o què s'aportava l'escriure? Què li aportava l'escriure? No, l'aprenentatge és molt important, però després hi ha una mena de composició, és molt estranya, jo no sé explicar, igual que tampoc sé explicar què em passava la nit quan composava una melodia, que les feia sempre abans que les lletres, no? Però hi ha una composició de personatges i d'ambients, etc. O sigui, a mi m'agrada, perdoneu, m'agrada més corregir que escriure. O sigui, és que escriure una història tu l'escrius, però en canvi corregir-la, que suposo que és l'intent de fer inútilment literatura, jo tardo 2 anys normalment, corregint. És on vas fent que els fils vagin nuant-se, que les expressions, que el llenguatge, que la fonètica, tan important, no? Un carro tracaleja, perquè quan diu que tracaleja ja notes que tot allò va de tracatic, tracatrac, no? Doncs tot això és una construcció que no sé si me surt bé o malament, etc. És una feinada per mi. Potser gent molt més talentuosa que jo escriuen i ja ho han corregit escrivint. Oh, i tant. Mare de Déu.
No se sent? No se sent, no? No sentiu? No. Ja el anirem passant. No, a aquestes edats la vergonya ja no serveix per res. No, que deia que el llibre a mi m'ha agradat tant per l'estructura Acosta't. com per la riquesa de llenguatge, perquè hi ha aquestes paraules que no s'utilitzen, per l'aspecte poètic, fins i tot jo que sóc de família d'escaquistes i veig aquestes C que estan pensant en l'última jugada ja abans, com aquell que diu, de començar la partida. O sigui, tot plegat m'ha semblat bé, no? O sigui, he trobat que, bueno, només tinc que dir això, que m'ha agradat. No, de res, home. I em sembla que res més. Bueno. És que tens raó, és que realment hi ha imatges molt poètiques, tot i això, tot i que és una edat mitjana, que és això que tu dius, que no hi ha... que no són res, que no hi ha res. Vull dir que la gent del poble no té res, però quan fa, no sé... Hi ha plantejaments, sí. Bueno, quan aquest quan hi ha Lorenz diu coses, a vegades amb l'altre, amb el bisbe... L'enterro és preciós, l'enterro és preciós. Aquella imatge de l'enterro és preciosa. O la festa, quan han d'anar a la guerra, Bueno, és com una festa de... Sí, es nota la teva empremta. Sí, però es nota aquesta part absolutament poètica. Poètica, és veritat. Es nota aquesta part poètica, ja t'ho dic. I després, a nivell cultural, és això, que també t'aporta un llenguatge que dius, què vol dir això? Darrere teu tens una noia. Sisplau. Afegeixo el que ha dit ella. A mi el primer que em va sorprendre va ser el lèxic i dic, ai, no sé si m'entrarà a la segona pàgina quan la reina ja estava atrapada. I una cosa que me la vaig llegir diverses vegades és com descrius part dels personatges enamorada de la... Ara no recordo el nom, de la... Tilleta. D'ella. Sí. Com descrius el desig. Oh. Fuà. Amb tots els nivells. Vull dir, al tornava a llegir dic, bueno, no et consideres artista, no et consideres escriptor, no et consideres músic, ets un artesà, però total. En sèrio. Ja està, no diguis que no, perquè sí, ens agrades com cantes, com escrius i segueix, perquè és igual. Surt de totes les zones. I els què? Els vins són... Ja està. Ara no sé, està enganxat. N'hi ha més preguntes? Llegir el llibre no havia volgut. Una cosa, una curiositat, escrius amb paper i boli o ordenador? No, amb ordinador. Des de la primera novel·la, sí. En realitat ja vaig fer les... A mi em va interessar molt el món de la nova tecnologia i en va Manel Camp, no sé si el coneixeu, és un pianista, etc que tocava en grups de rock i tot això. Els primers sintetitzadors, uns aparells raríssims que ara són Minimux, em van arribar a Barcelona i en tenia un. Sempre m'ha interessat moltíssim, moltíssim. I des que tenia ordinador, a més, et permet que no et sentis compromès, que puguis canviar cada dia la frase si vols, que puguis autocriticar-te constantment. En canvi, quan escrivies, ostres, reconstruir per mi era més difícil. Us puc explicar una anècdota maca del Miquel Martí Pol. El Miquel Martí Pol sabeu que tenia aquella malaltia espantosa, sí. I aleshores ell escrivia, tenia el privilegi de saber els seus poemes de primera mà perquè va fer les fites per lavar cases, etc. I m'ensenyava els poemes i a mi sempre li deia de tot, no us dic el que li deia perquè no hi havia res, no hi havia res tatxat. No sé com es diu això. Ratllat, tatxat, no hi havia res.
Però clar, és que ell diu, no, és que jo quan escric, com que escrivia tan lentament, però el seu cap ja anava endavant, en realitat començava i ja estava pensant i dic, que ets cabró, com es fa això? Perquè jo quan escrivia tenia de posar les lletretes que feia amb calçador dintre el món dels accents de la música. Sabeu que la música ja et marca si és un endecasíl·labs, els accents van aquí, allà, a l'altre cantó, i aleshores tu has d'anar escrivint i anar posant, i l'únic mèrit és que no es noti massa que estàs posant allà. I ell tenia aquesta virtut extraordinària, perquè a més, bé, és igual. I has deixat d'escriure cançons del tot? Del tot, sí. Sí? Ni tocar el piano ni res. No. No cantes en privat? No. És que a mi quan... És que jo no volia ser cantant. Jo no vaig somiar mai ser cantant. Ho sento, ja ho sé que sí. Primícia. No, i a més hi ha un testimoni d'això, que no sé si encara està viu, en Josep Porter, germà de Miquel Porter, fundador aquest sí dels 16 jutges, em sembla que era el número 1, va venir 6 mesos a casa per convèncer-me que havia de cantar. Sí. Jo li deia, no, jo faré discos, però cantar no. I un dia me van dir, t'hem programat a Terrassa, i va començar el drama allà. Però jo la pretensió de ser cantant no la somiava. Saps que de petit somiem? Jo somiava que anava en barcos. Sí, en barcos. Encara no ho has fet, d'anar en barco o vas? Sí, ui, abans de comprar-me una caseta amb el que em vàreu fer. Per cert, abans em dèieu tot això que has pogut fer. Vull dir una cosa, i ho dic sincerament, no només per fer la pilota, És que jo ho he de dir cada dia que em digueu aquestes coses. Jo he pogut fer coses perquè vosaltres, d'una manera tossuda i constant, m'heu estat empenyent econòmicament, amb entusiasme. Perdoneu? Sí, no, però estava prohibit, estava a París prohibit durant 5 anys, per cert. Era un exili que no era un exili, perquè els exiliats estaven allà, els exiliats de veritat que portaven 40 anys i que no tornaven. O sigui, el meu era una visita turística per un ministre de l'Interior lleig que es deia Sánchez Vella, però no té res a veure. No sé. I tu allà no vas patir, diguéssim, a l'exili? No, i per això quan vaig dir que volia deixar de cantar, em sembla que ho vaig dir al Toni Bassas, que ens coneixem molt, i no em va creure, i vaig dir d'aquí 5 anys deixo de cantar. I a l'últim disc, com que veia que ningú em creia, es deia I punt! Sí, i ningú em creia. I quan vaig dir faig els recitals de Verges, aleshores va armar el Gran Cristo, no? Perquè, i a més, me va agradar molt fer el meu poble. Bueno, nens, que no sopeu o què? Una última, ja n'hi ha una altra allà i ja està. Em pensava que era pitjor. Sí. Hola, Lluís. I després d'això ja... Jo volia fer-te un agraïment personal, perquè una vegada es van fer una foto però no he pogut mai parlar amb tu. I he de dir-te que per no agradar-te la música, a mi l'àlbum Astres em va ajudar molt a passar un moment molt difícil. T'ho agraeixo molt. En tant, només en tant servim per alguna cosa. I me n'alegro molt. No, de veritat, a mi que la gent hagi passat problemes ajudat per música, o al revés, o alegries, amistats, amors que duren, penses que és un plaer. No, no ho sé, però jo ho sento com un privilegi, vaja. No volia ser cantant, però tenim una de cançons que si n'hem de dir una, n'ha fet tantes que és la banda sonora del país. De veritat, vas quedar... No? Hi ha una altra pregunta. Bueno, bona tarda. Bona tarda. A mi em faria gràcia que ens descriguessis el lloc on escrius, la teva litúrgia, quan et poses a escriure. Sí, sempre és amb l'ordinador i jo diria que a qualsevol lloc,
perquè quan entres en la història, i sobretot quan la vius, ara per exemple que m'he de dedicar a fer una mica del que puc, de política i de la llengua i de tot això, no puc escriure, però quan comences a escriure crees com una mena d'àmbit, una bombolla, com els polítics, una bombolla, i vius allò com si formés part de tu. I aleshores és igual. Mentre tinguis una tauleta i una cadira que no t'atormenti l'esquena, qualsevol lloc. Qualsevol. He escrit coses al Senegal mentre estava fent la fundació, he escrit coses a Porrera, he escrit coses a Parlavà, he escrit coses en el cotxe també, als hotels també. No, perquè és que no depèn d'això. La història la portes al damunt i fa bon dia a tu. Sí, i dic, aquesta després de matar-la, què he de fer? És això. Va, sopem? Vinga, va. Sí, va, l'última i així. Perquè la gent el que vol també és que li signis el llibre, O sigui, que ara... Ara podreu comprar el llibre, que està allà, que estarà bé-hi, els dos llibres, tant un com l'altre, si no els heu llegit i corren il·lusió. Sí, però no malgasteu. És que tu vas, saco, Que me'l tinc que posar? Vale, molt bé. Molt bona tarda, soc voluntària de Ràdio Cunit i em fa molta il·lusió estar aquí, però amb tot el respecte, gràcies a la biblioteca que heu fet això tan xulo, i jo no m'esperava veure't i per mi és una gran sorpresa, sobretot escoltar-te és una meravella, ¿vale? I no, en sèrio, és que parles tantes coses que dóna ganes de quedar-se aquí tota la nit. Espera, que s'asseu. Una cosa, d'aquesta època que vas estar castigat, hi ha algú que es pugui rescatar, escrit? Sisplau, ja està, gràcies. Perdona, de l'època de París? Que estaves Sí, no feia cançons, però n'hi ha algunes, sí, on vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons, hi ha algunes cançons que es van fer en allà, sí. Una altra, quan vaig... No, llibre no. Però hi ha una anècdota que potser t'explicaré per si coneixes la cançó. Vaig arribar amb uns 600, després de passar la frontera, que estàvem molt acollonits, i el mànager, i vam trobar un policia que diu el senyor Llach. I entonces... Clar, quan un va a París és perquè es pensa que està molt de breu. Autor de grandes canciones. I jo no conduïa el meu company, el mànager, i deia, sí, molt bones. Diu, i de l'estaca! I quan al cap d'una estona anàvem cap a Perpinyà, que ja ens acollien, pensàvem, ai, Déu meu, que no. No, vàrem arribar a París i vàrem anar a casa d'uns familiars de la Teresa Rebull, una dona extraordinària, que va patir aquella, sí, exili de veritat, no com el meu, i ens varen acollir en una casa i feia un fred que pelava, perquè arribàvem amb uns 600 a París en els anys 69-70, eren 22 hores, Aleshores arribem allà i hi havia un arbre que jo no havia vist mai, sense fulles, perquè ja era hivern, i que s'hi havia posat el gel o la neu, no sé, i estava tot així, i vaig fer l'arbre nu en allà, que en comptes de ser una cançó de protesta és una cançó d'amor, curiosament. De res. Ara sí que ens posem a... Hi ha alguna pregunta més? L'última? Tenim alguna? No? Doncs moltes gràcies. Rosana, moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís, per... Gràcies.